Bé, doncs comencem. Gràcies per venir a la roda de premsa. I en primer lloc farem una valoració política d'un altre dels viatges del president de la Generalitat, que a falta de govern i pressupostos es dedica a viatjar per tota Europa per explicar allò que és inexplicable a la Unió Europea, que és la desunió europea. I en aquest sentit doncs hem de tornar a lamentar que el president, en comptes de dedicar-li el temps i els esforços a sortir de la crisi econòmica i política que viu Catalunya, es dediqui a crear més crisi política i més crisi econòmica a Catalunya. Projectar una imatge d'una Catalunya en conflicte permanent, d'una Catalunya que vol separar-se de la resta d'Espanya i de la Unió Europea, en conseqüència, és la pitjor de les campanyes econòmiques possible. Per tant, les campanyes d'Artur Mas arreu d'Europa, difonent, en definitiva, la separació contra la Unió, de la Unió Espanyola i de la Unió Europea, és, en definitiva, un llast per l'economia catalana, i Artur Mas s'ha convertit amb els seus viatges en el principal artefacte, el govern és un artefacte, com va dir el senyor Maragall, un artefacte contra l'estabilitat econòmica, contra l'estabilitat política i contra la convivència. Per tant, un president Mas que es dedica a gestionar la seva derrota, la derrota del 25 de novembre, però que se li esgota fins i tot la gestió d'aquesta derrota. Totes les enquestes li donen una pèrdua d'entre 10 i 15 diputats d'aquestes últimes eleccions, per tant, quasi la meitat dels vots dels que tenia abans de les eleccions anticipades. I, en definitiva, els catalans estem patint aquesta gestió de la derrota i Artur Mas ens està convertint en esclaus de la seva carrera política. Per tant, els catalans no podem ser esclaus de la carrera política d'Artur Mas. El senyor Mas ha de prendre una decisió personal i la millor decisió personal que pot prendre és marxar i deixar el seu lloc. I nosaltres seguim insistint en la idea de que Catalunya necessita un president de tots, necessita un govern que governi i necessita un conseller d'economia que faci pressupostos, bàsicament més que manipular balances fiscals. Per tant, en aquest sentit, aquest viatge a Artur Mas és el símbol, en definitiva, el símptoma d'un govern que no governa i d'un, en aquest cas, un Parlament que no té pressupostos. I nosaltres, per tant, li demanem a Artur Mas que faci, si vol fer realment un servei per Catalunya, que faci allò que ha de fer, que és assumir que va perdre, assumir que va convocar unes eleccions per tenir majoria absoluta i que es va quedar amb el 30% dels vots. I que assumeixi que la seva política de divisió, confrontació i separació de la resta d'Espanya i la Unió Europea ens està portant a una crisi encara més greu des del punt de vista polític i des del punt de vista econòmic. Una Generalitat que té més de 50.000 milions de deute no pot permetre's el luxe de tenir un president difonent la confrontació i el conflicte permanent. Catalunya necessita remar a la mateixa direcció que la Unió Europea i que Espanya per sortir d'aquesta crisi. Necessita debatre amb normalitat aquells debats interns dintre d'Espanya i de la Unió Europea, com és el debat sobre la LOFCA, el debat sobre el dèficit, legítims en un país democràtic, però que mai es poden vincular a un debat separatista com pretén Artur Mas. Per tant, no volem ser esclaus de la carrera política d'Artur Mas. Els catalans mereixem un govern que pensi en tots i que treballi per la unitat, en definitiva, per sortir d'aquesta crisi política i econòmica. Nosaltres considerem que és una irresponsabilitat treballar en la divisió i la confrontació de la ciutadania. I un polític o un grup de polítics o un grup de governants que per salvar la seva carrera política, per fingir que han guanyat quan han perdut, per en definitiva posar una gran cortina de fum a la seva derrota, es dediquen a dividir la societat catalana, tenen una única sortida, que és marxar, que és, en definitiva, donar una sortida digna. El senyor Mas, diuen algunes notícies avui dels mitjans de comunicació i d'alguns digitals, que està buscant una sortida digna a la seva carrera política. La sortida més digna és reconèixer l'error, la sortida més digna és reconèixer que no hi ha majories ni suficients, ni àmplies, ni tan sols que tinguin la voluntat de separar els catalans entre si i separar-nos de la resta d'Espanya, i que, per tant, aquests debats de separació no tenen cabuda a ple segle XXI. I també volem fer una valoració d'aquest debat, ens sembla, de Barrio Sésamo, que estan fent alguns dirigents polítics entre gran i petit. Ho diem perquè tot aquest debat que s'ha obert en relació a unes declaracions fetes pel president Rajoy sobre el tamany dels països i si són millors o pitjors quan són petits o grans, i aquest tipus de rèplica, aquestes cortines de fum que entre el govern d'Espanya, el de Catalunya, el PSC hi entren, ens sembla impropi d'un sistema democràtic i sobretot d'un país que té 6 milions d'aturats i concretament a Catalunya gairebé 1 milió d'aturats. És una falta de respecte pels ciutadans fer un debat sobre el tamany dels països quan tothom sap que un país es mesura per la seva qualitat democràtica, per quants corruptes o imputats hi ha a les llistes electorals, per quina transparència tenim, per quin benestar o quines retallades de serveis, per quins salaris tenen els seus treballadors i per quines empreses
desapareixen o tanquen cada dia. I per tant, a Catalunya la qualitat lamentablement està molt baixa, igual que la resta d'Espanya. Per tant, li demanem al senyor Rajoy, al senyor Mas, al senyor Pere Navarro que es dediquin a treure el país de la crisi econòmica i política, que no posin més traves i que no faltin a la intel·ligència dels ciutadans amb aquests debats sobre els tamanys dels països. No hi entrarem a valorar, perquè qualsevol persona amb dos dits de front és conscient de que efectivament el tamany d'un país no determina la seva qualitat democràtica, la seva qualitat en benestar, les seves empreses ni les seves finances. El que sí que és veritat que defineix un país és l'estabilitat jurídica, el compliment de les lleis, l'estabilitat econòmica per invertir i, en definitiva, pertanya a una regió més gran com és Espanya i la Unió Europea, que et fa com a mínim més competitiu en un món globalitzat. Això és evident i això qualsevol economista i qualsevol persona que domini el sector econòmic sap perfectament que pertanya a una regió del món com és la Unió Europea, tot i la crisi, tot i les dificultats, sempre serà millor que no viure a l'autarquia o al tancament. Això ho estem veient a altres parts del món on també s'estan globalitzant. L'exemple és el Mercosur i altres exemples on la globalització porta a grans acords entre països d'una mateixa regió. Per tant, aquest debat absurd és molt simptomàtic també de com està el país, de tenir dirigents fent debats de Barrio Sésamo en comptes de tenir dirigents polítics treballant plegats per sortir i per fer sortir de la crisi econòmica a Catalunya i al conjunt d'Espanya. I finalment, volem fer també una valoració d'una comissió que va impulsar Ciutadans juntament amb altres partits polítics a la darrera legislatura, que es va tancar, com vostès saben, amb la convocatòria d'eleccions anticipades i que s'ha tornat a obrir, que és la Comissió de Salut, la investigació de la corrupció en el cas de la salut pública a Catalunya. Com vostès saben, aquesta tarda es comença aquesta comissió, es votaran les compareixences, el pla de treball, i volem deixar clar una cosa. D'entrada, Ciutadans va impulsar aquesta comissió per saber la veritat, no per fingir una mena de pacte de silenci entre Convergència i els socialistes. I ho diem perquè ens temem, novament, que com ja vam veure a la comissió de caixes, on alguns es van tapar les vergonyes i van blindar alguns banquers perquè vinguessin a comparèixer en seu parlamentària, ens temem que avui pot haver-hi també pacte sociovergent i també amb el suport fins i tot del PP en algun cas o d'Esquerra, perquè no vinguin a comparèixer certes persones que han tingut molt a veure en els casos de Sant Pau, en els casos del Maresme o en els casos com el cas Crespo o d'altres. Per tant, com que volem saber què ha passat a la salut pública, com que valorem la salut pública com un bé de tothom, un bé constitucional, en definitiva un dret i no només un negoci com alguns volen, com que volem que la salut pública segueixi sent de tots i no volem que sigui el negoci de ningú, nosaltres volem que vinguin aquelles persones que tenen alguna cosa a dir d'allò que ha passat. Hem presentat un llistat de compareixences conjuntes, algunes d'elles, altres de Ciutadans, i per tant esperem que aquesta tarda no es torni a produir aquest pacte de silenci, aquest tapar-se les vergonyes entre Convergència i els socialistes. Si vam donar suport a tirar endavant la comissió és per poder investigar, perquè es diu comissió d'investigació, no comissió de pactes entre Convergències i socialistes, no és una comissió per quedar bé amb ningú, tot el contrari, és una comissió per donar explicacions als ciutadans i per veure quines responsabilitats polítiques se'n deriven. I per tant, en aquest sentit, nosaltres apostarem per la màxima transparència en aquesta comissió, la màxima responsabilitat d'aquells que han estat al davant d'algunes d'aquestes institucions i informarem els ciutadans del que està passant. Allò que ens permetin, i els recordo que allò que no ens ho permetin, doncs serà la justícia qui haurà d'investigar. No pot quedar en sac trencat o en un racó una investigació tan important com dignificar en definitiva la salut pública, el treball que es fa a la salut pública, que és la joia de la corona, una joia i una corona que cada cop té menys diamants i que cada cop alguns tanquen més hospitals, més quiròfans o més centres de salut. Doncs davant d'aquesta corona que alguns volen expoliar, davant d'aquesta corona que alguns volen treure-li algunes peces, nosaltres volem seguir defensant que la salut pública a Catalunya i el conjunt d'Espanya són un exemple a seguir a tota Europa i per tant no tolerarem ni defensarem mai aquest tipus de comportaments que alguns sembla ser que han tingut al capdavant d'aquestes institucions i que ara volen tapar amb aquesta comissió. I res més, si tenen alguna qüestió, si necessiten algun tall en castellà d'alguna dels temes que hem tractat, estem a la seva disposició.